La sessió serà dedicada a la presentació de les experiències dels centres de secundària, no? Una cosa que sembla que és un fet objectiu i constatat és que hi ha una pèrdua de capacitat, no, de voluntat de lectura quan s'entra la fase de l'educació secundària. Una mica la idea que l'època de l'adolescència, per dir-ho d'alguna manera, minva l'afició, el gust per la lectura de llibres. Això és una idea que jo crec que està bastant generalitzada i crec que estadísticament és bastant comprovable, no? Per tant, aquesta sessió que està dedicada a estimular la voluntat lectora dels alumnes de secundària i veure quines estratègies es poden dur a terme des d'un centre de secundària per tal de propiciar que aquests estudiants tinguin gust per la lectura i voluntat de lectura, evidentment és una sessió que té una gran importància i una gran rellevància, no? Perquè jo crec que és una de les mancances que potser haurien de ser més prioritàries a l'hora d'apuntar per resoldre-les, no? L'època de l'adolescència hauria de ser, en termes ideals, l'època de la consolidació definitiva dels ciutadans com a lectors. Això seria allò que és desitjable. D'altra banda, ens trobem, jo desconec a Catalunya quina és exactament la situació, però som de Mallorca i sé més o menys com és la situació a Mallorca, molts de centres de secundària que tenen una biblioteca, tenen un local amb un nombre considerable de llibres, més o menys, però que en realitat no hi ha una estratègia de centre per treure en rendiment d'aquella biblioteca pública, que acaba sent un local en el qual hi van a estudiar els alumnes desterrats que molesten a les classes en els altres companys. Per tant, això és importantíssim, per tant, fer una reflexió i establir unes pautes per tal que aquests equipaments bibliotecaris dels centres de secundària, que haurien de ser una mica el motor que ha fomentat la lectura entre els alumnes, d'alguna manera fossin activats. La sessió que ara començarem servirà, ben segur, per presentar experiències exitoses que poden fer possible que l'ensenyament secundari doni més rendiment de cara a la creació de lectors, que és un objectiu que, repeteix, que hauria de tenir tot el sistema educatiu i que de vegades posposa altres objectius més pragmàtics o més quantificables, no? La persona que intervendrà és Mònica Forroy, professora de la Salle de Girona, llicenciada en Filologia Catalana a la Universitat de Girona, professora des de fa 21 anys a la Salle de Girona, dona classes de llatí, literatura castellana i universal, i des de fa 7 cursos porta, juntament amb una altra companya, 2 clubs de lectura juvenils a l'escola i des del curs passat un club de lectura d'adults on hi participen pares, mares i professors. Té la paraula. Merci, moltes gràcies. Bé, doncs nosaltres, tot i que venim d'una escola de secundària i batxillerat, la proposta que vàrem llançar de llegir a l'Omen als nostres alumnes no va partir de la matèria de llengua catalana ni tan sols de literatura catalana, sinó d'una activitat extraescolar que ja fa 7 anys que tira endavant en el nostre centre. Fa això, 7 anys vàrem començar amb un club de lectura. En principi el vàrem proposar a tot l'alumnat. Nosaltres som un centre que tenim secundària, de primer a quart d'ESO, i després, en aquells moments, teníem batxillerat. Ara ja hem ampliat i tenim també cicles formatius. I, de fet, alguns alumnes de cicles formatius ara també participen del club de lectura. Bé, doncs, al llarg d'aquests anys que hem portat al club de lectura aquesta companya i jo, hem anat passant diferents èpoques, perquè quan una activitat és extraescolar ja, bueno, ja sabeu, o ja us podeu imaginar, exacte, com fa la Neus, hi ha uns alts i baixos. Però bé, el resultat final, jo penso que nosaltres n'estem molt i molt contentes i després d'aquests 7 anys, ara no tenim un sol grup de club de lectura dels alumnes, em refereixo, sinó que l'hem hagut de subdividir en 2.
perquè també és cert que ens hem trobat aquest curs, gràcies a Déu, bastant aclaparats de gent i amb una diversitat, una persona de 12 anys amb una que ja en té 18, els interessos és evident que no sempre, vaja, majoritàriament no coincideixen. Llavors hem muntat dos clubs diferents, el curs passat ja funcionàvem així, però la proposta de l'home la vam llançar als grans, del quals en formaven part elles, tot i que sempre que fem la proposta en el grup que sigui d'una lectura, convidem en els altres que si volen voluntàriament s'hi afegeixin. En el cas de l'home, s'hi varen afegir tres alumnes de segon d'ESO i també varen participar de l'activitat que varen fer després. Ja us he dit que la particularitat del nostre club de lectura, i això m'agrada insistir-hi perquè es vegi que és absolutament voluntari i que ells hi participen amb ganes perquè ningú els apreta. El fem en horari extraescolar, des de ja fa uns quants cursos el fem per qüestions del centre, el fem al migdia, d'una a dues del migdia, i a dos quarts de tres, o sigui, pleguen a la una, venen al club de lectura i a dos quarts de tres han de tornar a ser a l'aula. Vull dir que també té el seu mèrit, eh? I els hi hem de reconèixer. Quan nosaltres llancem una lectura, bueno, llancem, em refereixo, els proposem una lectura, no, tot i que després jo normalment reivindico el contrari, eh? Però no hi ha cap mena d'acompanyament en la lectura, m'explico. Els donem la lectura i la lectura l'han de fer de manera individualitzada. No hi ha unes pautes ni un acompanyament com penso que després des de l'aula sí que hi ha de ser. Ells fan la lectura i el dia que ens trobem, cada sessió la muntem d'una manera o intentem muntar-la d'una manera diferent. L'única cosa que fins al curs passat fèiem era muntar un aparador a l'entrada de l'escola on la Isabel i jo hi posàvem elements que a nosaltres ens havia semblat que tenien alguna mena de relació o que els podia fer pensar en alguna cosa mentre anaven llegint el llibre. Això aquest any ja no ho fem. Aquest any ens hem modernitzat una mica i hem creat un blog i un compte d'Instagram i llavors els hi anem llançant preguntes a partir de, des d'allà. Bueno, doncs, aquesta va ser una mica la nostra feina prèvia. I llavors ens vam plantar ja el dia de la sessió del club. I això sí que ja els hi passo a elles perquè us ho expliquin com ho varen viure des de... Bueno, com a participants. Elles són dues estudiants, hem vingut tres, però la Carla no ens fa el reportatge. Elles tres són estudiants de primer de batxillerat, no n'hi ha cap que faci el batxillerat humanístic, totes són científiques o tecnòlogues. Molt, molt, molt. La nostra experiència és que sí, que llegeixen moltíssim. Són l'Àlex i la Núria i bueno, elles us explicaran des del moment en què fem la trobada. Bé, jo soc la Núria. Volia explicar doncs, que els alumnes d'ESO i batxillerat a vegades doncs, estem subestimats perquè sembla que no ens interessa la lectura. I realment, doncs, quan un s'hi posa dins d'un club de lectura amb alumnes d'ESO i de batxillerat, veus que doncs, hi ha motivació, hi ha la xispa aquella de l'emoció de llegir un llibre i que a vegades sembla invisible això, que no hi és, però hi és. I doncs vam estar parlant amb l'home, doncs vam veure, jo vaig veure almenys, que hi havia l'esperit crític, de, hi havia diverses opinions de sí, m'ha agradat, no m'ha agradat gens. Cadascú doncs, tenia una percepció del llibre diferent o igual i que això que cadascú veia diferents coses i que no som gent que no ens interessa, sinó que els alumnes podem tenir doncs, això, aquest esperit d'agradar-nos la lectura i ser crítics amb el que llegim. I doncs, llavors va venir la Neus i ens va plantejar doncs, un projecte que ens explicarà la meva companya.
Hola, jo sóc l'Àlex i també remarcar que al nostre club de lectura hi ha molts nens també, a part de noies. I això. Bueno, per fer, nosaltres el projecte que vam fer va ser un vídeo en el que vam quedar fora d'horari escolar per organitzar una mica l'estructura. I vam fer un guió i vam decidir unes localitzacions aprofitant que era temps de flors, que vam pensar que era molt oportú. I també volíem incloure les cites que ens van agradar més del llibre i finalment, bàsicament, les conclusions de si ens havia agradat o no. Ja està. És veritat que quan vàrem fer la trobada nosaltres ens vam veure que, tot i que eren més o menys de la mateixa edat, hi havia els dos extrems d'opinions. Gent que els havia agradat molt la lectura, que esclar, aquest també és el risc que corres quan proposes la lectura, bueno, qualsevol tipus de lectura, però un clàssic, no? Bueno, Rodoreda és un clàssic, no? Encara corres més risc, no? De dir, poder els queda tan lluny i no, realment connecta encara amb una part de l'alumnat, no? I després n'hi va haver d'altres que poder no els hi va agradar tant. I la Neus, a partir d'aquesta visió que jo penso que vares veure des del primer moment, que n'hi havia com molt partidaris i d'altres que no tant, això els va proposar poder doncs, de fer una videorecomanació en què es veiés una mica les dues postures. I jo crec que el que elles volien fer era passar-vos la... Res, és un vídeo molt curtet, eh? Us vinc a presentar una activitat força senzilla, en realitat, que no va més enllà de la literatura. Però bé, quan els vam explicar que, a més, no, nosaltres aquest any no treballaríem a l'home, sinó que treballaríem els contes de Rodoreda, ens van demanar que igualment vinguéssim a explicar-vos-ho. I, de fet, és una activitat que també pot servir, es pot fer amb l'home. Nosaltres vam començar fent una aproximació als alumnes, que no ho he dit, que eren de quart d'ESO. És una activitat que vam fer l'any passat i que aquest any repetirem. I, de fet, ens vam plantejar fer a l'home, però ja l'havien llegit a segon d'ESO i, per tant, doncs vam dir seguirem fent l'activitat amb els contes perquè així coneixerem millor a Rodoreda. Doncs això, comencem presentant el personatge amb la pel·lícula Un berenar a Ginebra, que bé, és una mica, exagera una mica el personatge, però ens serveix perquè els alumnes la coneguin. Després els hi passem una selecció de contes que els hi pengem per internet
Aquests són alguns, n'en tenen més d'aquests. Aquests són els que treballem a l'aula, que són la sang, aquella paret, aquella mimosa, el gelat rosa, la brusa vermella, tard del cinema, bueno, els que teniu aquí. La selecció la vam fer sobretot pensant en que els contes donessin temps de llegir-los a l'aula i que també tinguéssim temps de poder fer un comentari, que ells poguessin parlar i que nosaltres en poguéssim parlar. Per tant, no podien ser molt llargs, més aviat breus. També vam pensar que, doncs, que poguessin comparar-se entre ells, és a dir, que poguessin fer una mica de metaliteratura i també que tinguessin elements visibles per als alumnes de simbologia de la rodoreda, que sempre fa servir també a les novel·les. Després d'això, ja us dic, que va ser simplement doncs, conversa a l'aula, conversa entre la nostra, el que sabem els professors, però som dos professors de llengua, llavors normalment ens separem per grups, però per fer les classes de literatura ens ajuntem, i llavors doncs, això, parlar amb els alumnes del que nosaltres vèiem dels contes i el que veien ells. I al final era una conversa, no era tant una classe magistral, sinó... I el fet de llegir aquests contes i analitzar-los amb ells, veiem que els apropa molt a la literatura, els ajuda, els agrada molt, els entenen. Pensem que Rodoreda és una autora que és una gran porta a la literatura catalana i universal, perquè això, perquè atrau moltíssim quan coneixen els símbols, quan veuen la potència que té, com és de crítica, com és de... no?, amb tot, encara que sigui una mica pessimista o negativa, però els adolescents estan en una edat doncs, que justament també es plantegen moltes coses de la vida, no?, i al final l'entenen molt bé, almenys és això el que hem vist. Després, bé, una part molt estructural, els passem unes pautes per fer un comentari de text, que també ens interessa que aprenguin perquè els que després faran batxillerat doncs, n'hauran de saber, no va més enllà d'això. I després els hi demanem, l'any passat els hi vam demanar de forma voluntària, qui volgués, i al final la majoria ho va fer, un comentari oral. Un comentari oral que ells van gravar amb el seu mòbil i ens el van enviar. I després els vam estar escoltant a classe alguns, els que nosaltres prèviament havíem vist més interessants, perquè clar, són molts. Per què els vam demanar això? Doncs per reforçar una mica l'oralitat, perquè també pensem que la literatura parlant-ne i compartint-la creix, no?, i és quan pren el més interès. Perquè també pensem que ens agrada que ells tinguin una opinió crítica, que no es centrin només en els comentaris que nosaltres els donem, sinó que ells, perquè, clar, això no ho he dit, els comentaris que havien de fer ells havien de ser dels contes que no havíem treballat a classe, que teníem penjats, que també tenien relació, sempre, no?, sempre podien trobar relació. I això, i llavors ens interessa doncs, que ells vegin que també són capaços de comentar la literatura sense que nosaltres els haguem de donar unes pautes. I després, això, també una cosa que anem treballant a classe amb aquesta activitat i amb totes les de literatura és que al final la literatura ens serveix per entendre'ns, no?, per saber que no estem sols, per entendre quins recursos podem tenir a l'hora de diferents patiments que ens genera la vida, no?, i això. I bé, finalment, us he portat un parell d'àudios que no cal que sentim sencers perquè aquest primer és molt llarg, us faré un tastet, i el segon que us posaré és d'una noia que a més és dislèxica i us l'he volgut portar perquè veieu que, clar, el fet que sigui un comentari oral doncs, li ha facilitat molt de fer-ho molt bé. El conte de Mercè Rodoreda, d'aquella paret, d'aquella mimosa, és un conte que el seu tema principal és l'amor fugaç i el sentiment que aquest provoca. Aleshores, ella, a través del conte, destaca un contrast entre un amor conformista, com és el que viu amb el Miquel, i un amor espontani i efímer, que és el que viu amb l'Àngel. Aleshores, el conte ens situa en la societat, sobretot en el paper i la visió que té la dona sobre ella mateixa. Aleshores, la societat, en aquest cas, és fàcilment retratada
amb una cosa que ella diu a en Miquel, i és que ell li demana dormir junts, i com que ella no vol ser una mala dona, que és com ella ho diu, accepta. Aleshores veiem que la importància, com és de gran la importància de la submissió de la dona, i el paper de conformisme que ella fa, i com renuncia a tot allò que vol i creu perquè d'aquesta manera l'home l'accepti i estigui conforme amb la situació. Llavors, aquest paper és un paper clàssic de, bueno, realment de tota la humanitat, però es veu molt relaxat també en dona de meitats de segle, i ella és el que representa aquest estereotip. Aleshores, és destacable un punt també on diu que diu, m'hi vaig prometre perquè una noia de bé és el que fa. I clar, aleshores ens porta a plantejar, és que ella no es va prometre perquè ella es volia prometre, ho va fer perquè era el que estava ben vist i era la manera de ser acceptat en la societat, no? Aleshores ell... Ai, perdó, no sé què fer. Ai, ai, ai. Bé, el fet és que ella sobretot es va enfocar el comentari amb el tema de gènere i de la dona, perquè realment a ell li interessa molt. I ara us poso una mica... De què tracta el conte? Aquella paret, aquella mimosa. El conte tracta sobre les relacions que té la protagonista, la crisantema, amb diferents nois. O si més no, és el que ella s'imagina que té amb cadascun d'ells. Perquè en cap moment parla de res en concret. Sempre es refereix als seus records i sentiments. Parla de tres nois diferents. L'Àngel, que és un soldat que va conèixer en el passat. Es veien cada dia en un carrer de la ciutat, sota una mimosa florida. Un bon dia l'Àngel va deixar de presentar-se a les seves cites amb la crisantema i ella es va quedar sola sense cap explicació. El farmacèutic apareix en la vida de la protagonista arrel de l'al·lèrgia que li provoca estar sota la mimosa florida durant les cites amb l'Àngel. Després de que l'Àngel la deixés, ella seguia anant a la farmàcia per medicar-se i per veure el seu dependent. En Miquel ha estat el darrer home de la seva vida amb qui es va casar. Potser sense gaires ganes, doncs sembla que la crisantema va fer el que tocava fer. Ara en Miquel l'ha deixada perquè ha marxat de casa per veure món. En aquest moment, la crisantema no té cap home, ni tan sols el farmacèutic que li venia els medicaments per la seva al·lèrgia, doncs a la farmàcia han canviat el dependent. La meva opinió personal. M'ha agradat que sigui un conte que parli dels sentiments d'una noia enamorada, perquè havent llegit la classe al conte La brusa vermella, que parlava d'un amor intangible, ara em buscava un de similar i me n'alegro d'haver-lo trobat ben bé a l'atzar. Tot i que els dos contes aparentment no s'assemblen, des del meu punt de vista tenen una idea en comú. En el primer conte, el protagonista no aconsegueix materialitzar el seu amor, i en el conte d'ara, el protagonista tampoc té l'amor material, perquè parla més dels seus records que de les coses reals. Tot i això, m'ha costat molt entendre el que explicava, perquè no sabia si parlava del present o bé recordava coses del passat. Aquest flashback m'ha confós en molts moments que m'ha obligat a tornar a rellegir el que acabava de llegir. Potser, si hagués separat en paràgraf els diferents moments, el seu record del temps actual hagués estat més entenedor. Similituds en compte amb la vida de la Mercè Rodoreda. Jo la similitud que hi veig amb la vida de Mercè Rodoreda és que durant el seu matrimoni va viure moltes infidelitats i d'alguna manera veig que aquestes infidelitats reflectides en el fet que la crisantema li agrada l'Àngel, però alhora el farmacèutic. I de vegades, quan està al llit amb el Miquel, el seu marit pensa amb l'Àngel. Bé, al final és això que us deia, no? Que cadascú té la seva interpretació. De fet, per casualitat us he posat dos comentaris del mateix conte també lo interessant va ser, un cop posats els àudios a classe, comentar-ho. I al final pensem això, que l'important és poder parlar de literatura amb ells i així d'aquesta manera els enganxem una mica. Molt bé, moltes gràcies. Thank you.
Gros de l'Institut de Sils. És professora de llengua catalana, primer i quart d'ESO, i llengua castellana, tercer d'ESO, i dinamitzadora en un taller que és equip de redacció i coordinadora lingüística del centre. Exacte. Hola, bona tarda a tothom. Bé, m'agradaria donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Fundació Mestre Rodoreda per convidar-me. Crec que val molt la pena tenir aquests espais per compartir experiències, per compartir recursos. De fet, us haig de dir que he agafat moltes idees molt interessants dels companys, tant de les biblioteques com de les escoles, com dels instituts que ja heu participat. Bé, m'agradaria en primer lloc dir-vos que la idea hauria estat que els meus alumnes estiguessin aquí, però per certs motius no ha estat possible, així que jo intentaré traslladar el seu missatge de la millor manera. Bé, primer de tot dir-vos que les activitats estan plantejades per alumnes de quart d'ESO, de l'Institut de Sils, tres grups, A, B i C, i que a l'Institut, quan hi vaig arribar fa tres anys, es treballa d'una forma innovadora, per projectes, tallers, i de seguida, quan hi vaig arribar, em va atrapar la seva forma de treballar, però hi faltava alguna cosa. Els alumnes de l'Institut de Sils, són alumnes que molts d'ells a casa no tenen llibres, venen d'un nivell sociocultural força baix, i fins llavors no es treballava la literatura o es treballava de forma molt, molt esporàdica. Per tant, els referents dels meus alumnes eren els llibres infantils que podien haver llegit a primària o infantil, Jerónimo Silton, entre d'altres. Per tant, se'm plantejava un repte a l'hora d'intentar encomanar la meva estima per la literatura. Bé, primer vull explicar com va començar tot, per posar-vos en context. Aquest curs, quan vaig començar, els vaig plantejar una pregunta i era què volien aprendre les classes de llengua. No? Fins ara havia sentit pel passadís que molts deien que estaven cansats d'estudiar el text expositiu, com es feia un conte, de llegir els mateixos textos, de fer esquemes, mapes conceptuals. Així doncs, es van alinear els astres i tots van coincidir que volien saber què era això de la literatura. Que veien que hi havia companys que de forma aïllada llegien i que ho trobaven molt estrany, no sabien per què llegien, i ells també, molts d'ells, volien que els agradés la literatura, que com els podia agradar llegir. No? Davant de tal petició, vaig veure que havia de plantejar-me a veure què podia fer. Vaig començar a pensar en estratègies. Havia sentit a parlar molt de lectura dialògica, però això ja em portava a pensar que havia de proposar una lectura la mateixa per a tots. I això, doncs, és complicat, no? El tema de les lectures, les lectures recomanades o el que s'anomena les lectures obligatòries. No? Com ho fem per treballar una mateixa novel·la amb un conjunt d'alumnes, tots d'ells molt, molt diferents, amb gustos i interessos també molt diferents. Vaig començar a buscar, vaig pensar en la meva experiència com a adolescent i com a lectora, i per internet vaig trobar el projecte de la Fundació Mercè Rodoreda, dinamitzada per la Neu Real, i vaig pensar en enviar un correu i a veure què passava. La Neu Real va venir a fer la jornada d'obertura, sí, haig de dir que tot just estic començant aquest projecte, els meus alumnes tenen pensat el producte, però encara no hi han posat fil a l'agulla, i després de la xerrada vaig veure que tots tenien ganes de llegir, i que una novel·la de Rodoreda, que no n'havien sentit parlar mai, però que sabien que hi havia un carrer a Sils que es deia Mercè Rodoreda, volien saber-ne més. Segon repte, no els hi podia exigir comprar una novel·la. Els meus alumnes
llegeixen durant l'Atrapa Llibres, que és una franja de 20 minuts que tenim a projectes, on cadascú ha de buscar un llibre a la biblioteca i pot llegir el llibre que ell vulgui. Llavors, com ho feia per aconseguir 90 lomes? Ara mateix, com que hi ha molts centres que l'estan treballant, a les biblioteques escassejaven els exemplars. Llavors, tampoc els hi podia fer comprar. Vaig pensar que faria parelles lectores, sí, que havien de compartir la novel·la, i gràcies a l'ajuda de la Paula Otero, la bibliotecària de Sils, em va aconseguir un lot de 45 exemplars. Llavors, els alumnes llegeixen la novel·la a classe, perquè sé que si els hi faig llegir a casa, molts d'ells no la llegirien, o no l'entendrien, i si no hi hagués aquest acompanyament a darrere, seria una tasca que no tindria cap finalitat. Llavors, això implica que deixi de fer currículum, com l'odiós currículum, no?, a classe, per llegir. Bueno, clar, però què implica no llegir a classe? Em vaig adonar que tot el currículum de quart, si intentava trobar un fil conductor, en aquest cas a l'home, i intentava treballar tots els aspectes que havíem de treballar, que es demana que es treballin a quart, podia orientar-ho d'aquesta manera. Llavors, les classes es plantegen de la següent manera. Cada setmana, durant dues sessions, llegim durant tota l'hora i fem el que la metodologia anomenada lectura dialògica. Vaig pensar que són adolescents, a vegades coincideix que la classe és a última hora, estan molt cansats, perden el fil. Llavors vaig combinant diferents formes de llegir. A vegades ens posem en rotllana i llegim en veu alta, altres vegades llegeixen en silenci i contínuament haig d'anar taula per taula fent aquest acompanyament. D'altres vegades intentem sortir a l'exterior a llegir, sí? Buscar un altre medi. Amb la llum del sol, doncs és més idíl·lic fer aquest acompanyament lector. I tot i que tenia molts dubtes i cada moment vaig prenent la temperatura de com va la lectura, sembla ser que els està agradant molt. A vegades tinc la sensació, no?, que quan vaig arribar a l'institut, home, segons quines novel·les, els clàssics, no?, fan por. Els alumnes a vegades senten la literatura com un ésser extraterrestre, no?, molt llunyà. Només llegeix aquell que és un malalt de la literatura, el profe o la profe de català o de castellà, i ja està. M'he adonat que si hi ha aquest acompanyament, doncs és possible. Ells estan encantats. També us haig de dir que hi ha moments que a vegades perdo la paciència. Coincideixen alguns fragments que són més complicats, els punts de vista, no?, els adjectius en rodoreda, els símbols. Però bé, també cal, no?, aquests moments de... Ells veuen que necessiten, no?, que se'ls expliqui, però a vegades també entre ells s'ajuden molt. Per tant, realment està sent molt, molt profitosa la lectura. Crec que cada dia acabem la classe amb la pregunta de què heu après avui i cada dia alguna cosa han après, ja sigui a nivell de lèxic, paraules noves i sobretot el seu imaginari, no? Referents. Ja, com deia al principi, els alumnes, doncs, hi ha moltes coses que els queden molt llunyanes i a través de la lectura, a part del context històric, el vocabulari, bé, els està agradant. Què més volia dir? Ah, sí, molts temes universals en la lectura, la situació de la dona, sorgeixen debats que a vegades no és també això. Tinc pensat llegir tot el segon capítol i te n'adones que no pots passar al segon capítol si hi ha temes que no treballem. I amb això també volia dir que estem tocant temes molt diversos, vinculats amb l'educació emocional, valors, no?
L'altre dia, per exemple, tinc una frase, no?, que un alumne em va comentar. És quan l'home diu que el record del seu germà es va primant. No? I deia, diu, és que a mi també m'ha passat, no?, el record d'un ésser que ja no hi és, enyorat, també he oblidat la seva cara. I això va fer, va suscitar, doncs, moltes reflexions al respecte. I també estan sortint activitats d'ells mateixos. El tema de les lectures, no? Llegim una lectura, en fem un resum, un treball. Jo intento no posar-los deures i que si sorgeix alguna activitat, doncs surti d'ells mateixos. Idees d'activitats que estan sortint, Una carta a l'home, sí, explicant què en pensen ells. Continuar el primer capítol. També han sorgit idees com fer petites representacions. I a part d'aquestes petites activitats, hi ha la gran activitat, no?, que és la cloenta d'aquest projecte, que són les següents. Un grup ha proposat de fer una obra teatral que es gravarà. Un altre grup ha decidit fer un Instagram, documentant la vida de l'home, fent-se passar per ella, com seria l'Instagram de l'home. Ara per Nadal també molts diuen que clar, com ho fa Rodoreda per plasmar tan bé els sentiments, que ells també en volen saber. I com que estem treballant el dietari també, una proposta ha estat escriure un diari personal intentant imitar la narrativa de Rodoreda. Altres propostes, això, alumnes concrets que m'han comentat que els estava agradant tant la novel·la, que volien llegir contes de Rodoreda també per fer-ne diferents activitats. I bé, tot això crec que és el motiu pel qual estem aquí, no? Les proves de competències, que no queda tant, els resultats són els que són. Avui ho comentava amb companys, el tema del fracàs escolar, el nivell de comprensió lectora. Bé, és un debat molt, molt interessant, no? Com ho fem perquè els alumnes llegeixin i no llegeixin les novel·les juvenils o les novel·les a les quals estan avasats, sinó que intentem traslladar els clàssics a classe. Bueno, crec que si dedicant-hi hores, sí, deixant de banda una mica, intentant trobar un fil conductor a les classes, en aquest cas la literatura, la literatura a través d'ella podem treballar gairebé tots els aspectes de la llengua, sí, figures retòriques, comentari de text, expressió escrita. Llavors, després de totes les ponències dels companys, cada vegada tinc més clar, no?, que el camí és aquest, no?, intentar portar la literatura a les aules. I bé, m'agradaria acabar perdoneu un segon, a veure, et volia acabar amb una... Amb un comentari que ha fet una companya, no?, amb el tema de l'emoció. Els alumnes aprenen quan se senten feliços, quan senten que allò que estan aprenent té alguna relació, per petita que sigui, amb el que ells viuen. I és una mica el que està sent possible gràcies a la lectura de l'home. I el més important, que crec que tots se senten en algun moment reconegut. Evidentment que hi ha alumnes que quan intervenen doncs poden estar més encertats que d'altres. Però la idea és que tots senten que em poden dir alguna cosa, que tots tenen una interpretació de la novel·la. I bé, com els dic cada vegada que llegim, tots tenen el seu propi món i quan llegeixen la novel·la estan creant una nova l'home. Moltes gràcies. Continuació.
Fundació Montserrat Vergés. Hola. Bona tarda. 5 cèntims de la Montserrat. 5 cèntims, ui. Licenciada en Filologia Romànica i gran apassionada de la llengua i literatura catalanes, li agrada molt la docència social i ha estat professora d'un molt d'anys d'alfabetització, la presó model, a l'associació APIC, fent reinserció de prostitutes i toxicòmens a partir de la literatura i l'escriptura. També diu que és una enamorada de la poesia, llegeix i escriu des de que té ús de raó, també ha estat professora d'escriptura creativa i ha impartit tallers d'escriptura terapèutica i actualment té el privilegi, diu ella, de ser professora d'ESO i de batxillerat a l'Institut Alzina de Barcelona. Té la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tots per ser aquí i especialment a la Neus, que va venir a l'Institut i va encoratjar els alumnes doncs, de quart a fer alguna cosa després de la lectura de la Loma. Vull agrair també que es facin aquestes jornades. Em sembla que és molt, molt, molt important i que se n'haurien de fer més i que tots plegats ens hauríem de mentalitzar que tenim moltes queixes que l'alumnat no llegeix, que la gent jove no llegeix, que tothom pensa que la literatura és inútil o la cultura és inútil i que aquest diàleg no, ja és una cosa molt recurrent, però en som responsables perquè contínuament a Barcelona hi ha, penso jo, a tot arreu exposicions de mecànica, de les tecnologies puntes de no sé què, de medicina, i en canvi de literatura, doncs pràcticament no en parla ningú. No? I penso que és especialment important doncs, tots aquests clàssics fer-los vius. No? I d'alguna manera això és el que penso que hem aconseguit doncs, a través de la Neus i del que ens ha ajudat a fer. I per què ho dic, que siguin vius? Doncs és clar que l'Helena expliqui no, que si els doncs, han proposat fer un Instagram no, de com seria un Instagram de la Loma, això és fer la Loma viva. I d'alguna manera és fer per viure també la Rodoreda i una mica has acabat com amb la paraula viva, no? de que cadascú no? doncs torna a donar vida al que és la novel·la. No ho sé, jo m'agradaria parlar molt poc perquè vaig entendre aquesta jornada com una jornada en què cedíem la veu a l'alumnat i que fossin ells els que diguessin què els ha semblat, què és el que hem fet, quines han estat les propostes, per què n'hem descartat unes i en canvi doncs, les altres sí que han florit. I bé, res més, agrair-vos a tots i sobretot a tots ells, que ja podeu venir. Tenim per aquí el Jan, la Geni, l'Anna, la Irie, el Jaume, l'Adrià, la Ibelina. Haureu d'anar sortint a poc a poc. Us diré que finalment van guanyar, de tota la pluja d'idees que vam fer, de veure quines coses es podien fer, van guanyar dos escape rooms i una ruta literària, i que aleshores els escape rooms eren un de persones que s'hagin llegit la Loma i que només puguin escapar-se doncs, havent-se llegit la Loma, i un altre de persones que no s'han llegit la Loma però que els vinguin ganes de llegir-la a partir d'aquest altre escape room. Val? I després hi havia tot un altre grup d'alumnat que li feia més gràcia fer una ruta literària i també, i res, endavant. Me'n vaig? Em quedo. És que m'agradaria que hi fossin ells. D'acord. Hola, bona tarda. Jo em dic Jan Casado i aquest és el meu company, Adrià Gómez. I nosaltres hem sigut el grup que hem fet la ruta literària, però en format audiovisual. I bueno, el tema això de l'Home va començar amb la nostra professora, Montserrat, que ens va proposar que aquesta primera avaluació només féssim un projecte relacionat amb un dels clàssics de la literatura catalana, com és Saloma, i bueno, el vam estar llegint durant tota aquesta primera avaluació i hem acabat fent aquest
projecte que consisteix en aquests escape rooms i amb aquesta ruta literària en format audiovisual. Bueno, nosaltres opinem que Mercè Rodoreda és una gran escriptora, ja que hem estat, bueno, com investigant-la una mica i mirant les obres que ha fet, però creiem que l'home no s'adapta del tot a, bueno, a el que nosaltres entenem com un llibre per la nostra edat, però creiem que està molt ben escrit i que més o menys s'entén el que et vol explicar. I ara posarem el vídeo que vam fer nosaltres de la ruta literària. Sí. També que aquesta versió potser no se sent molt bé perquè la versió que teníem d'àudio que estava correcta no sé per què no ens deixava posar el pendrive, llavors potser se sent una mica malament. Vam començar, bueno, al carrer de la Loma, i és que no em sé a memòria tot el recorregut. És Manuel Angel. Bueno, aquesta ruta representa la primera meitat del llibre, on van recollir les cortines i quan van a l'estació del tren i tot això. Vaja. Expliqueu què veu fer. Pues això, no hi ha, o sigui, si hi hagués so, què hi hauria aquí? Bueno, hi hauria una música de fons i també vam agafar unes parts del llibre on esmentaven el recorregut. La plaça Catalunya i, va veure que tothom es girava. La Rambla s'havia animat molt. Es sentia una gran cridat. I al fons, per damunt de la gent, es veien unes quantes banderes. Però crec que ens vam equivocant anant amb la bici perquè... Hi havia molta gent i llavors pues, vam tindre que esquivar bastant a la gent. Però va ser una bona experiència. Quina llàstima que no es pugui... Sí, perquè explicant per anar-ho. O sigui, us ho enviarem, sí. Sí, sí. Bueno, però tampoc el posarem tot, no? Perquè... Bueno, sí, falta poc, sí. Ja aquí vam tindre que anar caminant perquè era una mica ja difícil passar i no es podia. Sí. Sí. Bueno, no està gravada, però s'esmenta el vídeo. S'esmenta. Clar, i en blanc... Bueno, sí, és que no és molt... Van fer la baixada i llavors és després la... Sí, sí. I la plaça de la Catalunya. Vale, doncs moltes gràcies.
Molt bé. Sí, ara... Aquí, aquí. Ara tenim la Irie i l'Anna, que ens explicaran una mica l'escape room. Bona tarda. Som l'Anna Rodríguez i la Irie Yamashita i us presentarem el nostre escape room, que és, en teoria, per gent que l'ha llegit. Encara que jo penso que també el podria fer persones que no l'han llegit, l'únic que les que ho han llegit a l'home ho faria més ràpidament. Nosaltres vam proposar fer un escape room perquè pensàvem que era una idea, un projecte divertit de preparar i que mai ens havíem plantejat i era actual. El nostre objectiu era atreure el públic més jove, que és el que està com menys interessat en la lectura, però també el podria fer qualsevol persona, no té edat, el nostre escape room. I el primer que vam fer va ser decidir les temàtiques de les habitacions i vam decidir fer tres, dues habitacions sobre dos personatges femenins, que són l'Aloma i la Coral, i el tercer, un escenari de l'obra que surt diversos cops i que és molt important per la protagonista, que és el jardí. Llavors, vam triar l'Aloma i la Coral perquè són dos personatges molt diferents entre ells i volíem d'alguna manera que quan es passés d'habitació d'una habitació a l'altra es veiés aquesta diferència, aquesta dualitat. Llavors, després d'això vam fer una llista amb els objectes característics de cada personatge i a partir d'aquí vam anar fent les pistes i muntant la disposició dels mobles de les habitacions. I això. I per últim, el funcionament. No? Normalment els escape rooms tenen com unes càmeres per vigilar el que fan i nosaltres havíem pensat substituir aquestes càmeres per uns mòbils i fer videotrucada. I així podríem veure'ls i escoltar-los perquè si en cas de dubte cridessin l'amor em fa fàstic, fent referència a la primera frase, sí, a la primera frase de la novel·la i diguessin el seu dubte, perquè així no es quedessin estancats en l'habitació i poguessin acabar l'escape room. Llavors, el que faríem seria portar els participants amb tapes als ulls fins a l'habitació, deixar-los allà i posar un àudio on els localitzés una mica i doncs, això tindrien una hora per sortir d'allà. Si no ho aconseguissin, doncs, segurament li afegiríem uns 5 minutets. I què més? Ja estaria. I doncs, ara us explicarem com seria el procés de sortir d'aquestes habitacions i hem fet unes il·lustracions perquè ho puguem explicar millor basant-nos en les descripcions de Rodoreda i en com ens imaginem nosaltres les habitacions mentre llegíem la novel·la. La primera habitació és la de l'Aloma. És una habitació petita, fosca i bastant vella. Els participants el primer que hauran de fer serà buscar el llibre de Una mena d'amor de César August Jordan i que està mencionat a l'obra i en obrir el llibre trobaran un tros d'una carta. Després hauran d'acabar de trobar les altres trossos de carta que estaran amagats per l'habitació, per exemple, darrere del quadre o a la llumeta de nit, i endreçar els fragments de la carta. Llavors, darrere de cada fragment hi haurà un número, per tal de que en endreçar-ho es creï una combinació. Aquesta combinació obrirà l'armari i a dins hi haurà el vestit blau que utilitza l'Aloma a la nit de Sant Joan i lligat al vestit hi ha la clau per sortir de l'habitació i entrar a la següent. La següent seria l'habitació de la Coral, que en comparació de l'Aloma doncs seria molt més gran, més lluminosa, i havíem pensat de posar-li un perfum de roses perquè hi hagi més ambient, no? I creiem que les roses representa molt la personalitat de Coral. Llavors, el que hauríem de fer primer seria col·locar-se les petjades que estan aquí al terra
i mirar el mirall. Llavors, el cercle que estaria fet de pintallavis assenyalaria al seu darrere on hi hauria un paper amagat, o sigui camuflat, i en aquest paper posaria la rosa s'està morint, necessita aigua. Llavors, a partir d'aquí haurien d'agafar el gerro amb aigua que està a la tauleta de nit i haurien d'abocar l'aigua al gerro de la rosa, que dins d'aquest gerro hi hauria un tros de suro amb lligat un anell de mentida, que no passés molt. Llavors sortiria, posarien l'anell a la mà de fusta, que estaria com indicat aquí s'has de posar l'anell, i la porta s'obriria. Perquè s'obrís, no utilitzaríem cap tecnologia rara, vindria una persona i obriria, bàsicament. Ja està. El segon espai és el jardí. Al jardí hi haurà diferents tipus de flors, que seran jasmí, gardènies, violetes i clavells, que són les més mencionades per l'autora de l'obra. Hauran de comptar quantes flors de cada tipus hi ha, i això donarà una combinació que obrirà la gàbia on hi ha una gata. I al costat de la gata hi haurà una carta que indica que s'ha acabat. I bueno, això és tot. Esperem que us hagi agradat la proposta. Moltes gràcies. Ha sortit, ja està. Sí. Hola, nosaltres som l'Ibelina i la Jenny i venim a presentar-vos al nostre escape room sobre l'home. Com van dir les nostres companyes, hem tingut la idea de fer un escape room. La nostra classe ha tingut dues idees, fer un escape room i una ruta literària. Sobre l'escape room vam tenir dues idees. Un grup feia sobre els que s'han llegit el llibre i nosaltres hem fet pels que no se l'han llegit, però òbviament també ho poden fer els que se l'han llegit. Com van dir també les nostres companyes, són tres sales. Dos es tracten sobre dos personatges i un és un escenari. Un és sobre l'home, l'altre sobre la coral i l'escenari és el jardí. L'escape room duraria una hora, més o menys, i cada escenari serien 20 minuts, més o menys, també. En la sala de la Loma, primer van posar les idees de quins objectes doncs, diries que com és la sala de la Loma, no? Van posar el llibre d'una mena d'amor, el vestit blau, les cortines i les cartes. I el que haurien de fer els participants seria entrar a la sala i trobarien un pendrive o un ordinador en el que posi l'escape room a l'home i després vegin una mica la introducció, la situació de la Loma i la Loma. I després seria com un altre apartat del pendrive o de l'ordinador que posaria com unes coordenades, és a dir, una llibreria doncs, té com apartats, no? I també estan els llibres. Doncs dius apartat 3 del llibre número 5 i comptes 5 llibres i això.
I en el llibre doncs, trobaries unes altres coordenades i una pàgina, o sigui, el número d'una pàgina que hauries de buscar. Després busques l'altre llibre i un altre cop les coordenades i un número de línia. Després, l'últim llibre que haurien de trobar seria el llibre de la Loma i posant la pàgina i la línia que deien els altres dos seria en la pàgina on diu que la Loma amaga el llibre a dalt de la llibreria. Ai, sí. I després haurien de buscar a dalt del llibre, o sigui, a dalt de la llibreria, i trobarien unes cartes, que aquestes cartes representarien que enviaven a l'home que no existia. I que diria com així, no? Que la història d'un home que no existeix i una mica la presentació, o sigui, que tingui que veure amb això de les cartes. I després, quan aquesta presentació doncs seria, diria alguna cosa de m'he d'anar a comprar les cortines o una cosa així que indiqui que hi ha alguna cosa en les en un lloc de les cortines. I per allà es trobaria la clau que obriria, o sigui, una caixa forta que l'hem posat en una caixa forta perquè normalment en els escape rooms pues, trobes alguna cosa i passes uns salts. Pues, per seguir els passos hem posat una caixa forta i passaríem a la següent sala. Bueno, aquesta és la sala de la coral i els subjectes més relevants que hi hauria serien miralls, maquillatge, una rosa, joies, roba formal i un perfum, bueno, els que hi hagi. Els passos que tindrien que seguir, primer a l'entrar es trobarien en un diari personal seu en el que introdueixen una mica el personatge de la coral. Bueno, allà diria que és una noia presumida i que li agrada maquillar-se i tot això. I llavors d'allò hi hauria algú escrit que portés el pintallavis, on en comptes quan trobin el pintallavis, quan l'obrin, en comptes de pintallavis, hi hauria un paperet enroscat allà en el que digui algo com avui ha vingut el Robert i em sembla un home simpàtic i atractiu i fins i tot em va regalar una flor. I d'allà veurien una flor que estaria com enterrada en un test. No seria petit perquè al test hi hauria algo, sí, a baix. I allà hi hauria una capsa amb un anell i una clau, i bueno, una carta. I d'allà passaria a la següent sala. I a l'última sala, que seria el jardí, vam pensar que hi seria el gat, les flors, el reixat, la natura. I vam dir un diari, o sigui, posar un diari com situar on passa les accions, no? O sigui, el llibre passa en Barcelona, no? Pues un diari que sigui així de Barcelona i tingui alguna cosa... Alguna cosa d'època, no? Sí, de l'època. I com hi hauria moltes flors, o sigui, hem pensat que hi hagin bastants flors, com si fossin totes grogues i una fossi de vermella, no? Que dius, aquesta flor, pues, l'hem de mirar. I... Digui, quan mirin per allà, doncs es trobin com un paperet que digui que amb el gat, no sé, això ens va costar una mica relacionar la flor amb el gat. I no sé,
I a veure. Com ho fer? O sigui, en, on les flors hi hagi com un paperet, no? Que dius, mira, pues el mires i es relacioni amb el gat. I, o sigui, i hem pensat que hi hagi un, com una figureta així d'un gat o alguna cosa per la sala. I que del gat digui com que estarà en el reixat, no sé, i que o sigui, hi hagi un quadre d'un reixat, que darrere del quadre hi hagi una clau. I així i allà acabaria l'escape room. La clau de sortida. Sí. I... ja està. Moltes gràcies. Jo els vull donar les gràcies a tots perquè ha estat una feina que han fet, que l'han fet absolutament autònomament. No hi ha hagut aquí un guiatge per part meva de vinga avall, com aneu, i ara què heu fet i què heu decidit, sinó que els vaig dir per tal dia heu d'haver fet l'activitat i feu-la com vulgueu. Teniu tota la llibertat del món per decidir com la fareu. Com... I aleshores jo penso que té molt de mèrit i ara el que m'agradaria i espero trobar és un espai on poder-ho fer. I aleshores, com que tenim una escola al costat que és una escola de primària, que és el Ferran i Clua, doncs potser amb alguns alumnes de primer de l'institut i alguns de sisè de primària d'allà, doncs que puguin ells a veure com funciona. No? Penso que estaria bé. Sí, sí. I per acabar la sessió d'aquesta tarda, Cristian Oliver i Edgar Martínez. Bé, doncs, hola a tothom. Gràcies a la Marta Viñuales, sobretot, per convidar-nos. Quan vam parlar per telèfon, em va dir vine per parlar de com fomentar la lectura. Dic, però és que jo no llegeixo a classe a l'home, perquè jo només ensenyo a primer i segon d'ESO i no l'estem llegint. És igual, vine i llença propostes de lectura, d'activitats. I li vaig comentar que l'Edgar sí que llegia a classe a l'home, i per tant, doncs, alguna d'aquestes activitats ell les intentarà lligar amb l'home. Per tant, la nostra intenció és fer una bateria de propostes i que aquestes propostes estiguin doncs, relacionades amb qualsevol lectura al final. Per què som aquí una mica? Per què m'agrada molt ser aquí i poder parlar de la lectura a secundària? Doncs perquè crec, tenim un problema segurament en l'ensenyament, a l'hora d'ensenyar potser la lectura, ens centrem potser en un estudi més filològic i no tant en un estudi tan més vivencial. Ja només partir del concepte lectura i obligatòria ja són dos conceptes que fan molt mal i per tant el que nosaltres hem de fer com a docents és intentar acostar la lectura a la realitat dels joves, a la realitat adolescents. I quina és aquesta realitat? Doncs xarxes socials, YouTube, Instagram, WhatsApp, música... I per tant, el que hem de fer és portar la lectura als joves. Jo sempre tinc una màxima, que és que si els joves no van als llibres, els llibres han d'anar als joves. I per tant, partint una miqueta d'aquesta base, la bateria de propostes que us mostrarem doncs aniran una mica per aquí. Llenço aquesta pregunta. Algú va provar alguna vegada algun control de lectura sense haver-se llegit el llibre? Jo sí, tota l'ESO, de fet. I no me'n vaig llegir cap perquè no m'agradava, no m'interessaven i al final llegir una novel·la per després fer un control doncs no li trobava cap sentit. I com que al final l'aprovava igualment, doncs feia altres coses, no llegia. Per tant, intentarem, a partir d'ara, amb la bateria de propostes que llançarem, evitar això, no? Evitar el control de lectura, perquè tampoc com a docents no podem saber del cert si han llegit o no el llibre i ho hem d'assumir. Per tant, el que hem de fer és aprofitar aquest procés de la lectura perquè serveixi per alguna cosa. A més, ja és prou pervers el tema de control de lectura, que és t'estic controlant, que estiguis llegint, que estiguis entenent el que jo vull que entenguis i aleshores, simplement el que comentàvem, havíem estat parlant, de poder treure el llibre, la lectura, aquest gran desconegut pels alumnes, de l'aula, de fer-los arribar
en un moment d'oci, en un moment de tranquil·litat, de no tenir res més a fer i decidir llegir. I ens havíem plantejat aleshores de quina manera podíem fer-los arribar a les lectures, als llibres, i que descobrissin que ells hi eren, o com a mínim que s'hi podien sentir interpel·lats. Abans l'Helena ha fet un comentari que deia que els alumnes quan llegeixen han de ser feliços. Però clar, hi ha llibres que no transmeten felicitat. Però han de poder sentir-se interpel·lats també. Han de poder trobar que una obra com La Karènina pot estar parlant amb ells o poder atrapar-los. I això, jo tinc una experiència amb una alumna d'un centre de màxima complexitat, amb un barri d'un nivell socioeconòmic molt baix i bueno, molt desfavorit, de llegir La Karènina i dir és que aquesta noia m'entén, perquè el món físic per ella és limitat. I jo també sento aquesta incomprensió, i en canvi en els llibres sento que em parlen, que puc obrir-me, que puc viatjar, que les meves limitacions doncs, no hi són, no existeixen. Per tant, la proposta d'activitats que formularem parteixen des de l'experiència vivencial dels alumnes i per tant que també puguin servir per descobrir talents ocults que tinguin. Comencem amb la primera. Sí. La primera proposta que portem és un booktuber pel fet de poder traslladar aquesta xarxa social en els nanos, que també és una xarxa que coneixen, que la tenen molt del dia a dia, i que converteix la lectura no en una fita, en un fi, en un he de llegir això perquè em faran unes preguntes després, sinó que ells fan de comunicadors, ells s'expressen, ells interpel·len altres persones per poder-los fer arribar una lectura que segurament han triat perquè els ha agradat o perquè se l'han fet seva. I aleshores, en aquest moment, doncs, primer, defensen una opinió i esdevenen comunicadors. És, jo vull vendre-us això que he entès i que trobo que vosaltres també podeu dur al vostre terreny. I per tant, aquesta seria una activitat que primer la fem en escrit, fem el guió, i després farien el contingut audiovisual. No? La següent proposta que llancem és les infografies. Les infografies és un recurs gràfico-visual molt, molt de moda en la cultura anglosaxona i no tant en el nostre, i a mi m'agradaria anar-la introduint a poc aquí perquè realment les infografies són una eina molt eficaç que és imatges, poques paraules i de manera molt clara definir de què va aquella història. Aquí he posat dos exemples, la novel·la Orlando i la novel·la It, que ara està molt amb el boom de la pel·lícula i projectar només aquesta infografia a classe com a model del que han de fer ja és un boom, ja us ho podeu imaginar, perquè a més, fixeu-vos que en l'apartat dels personatges no hi ha cares, sinó que hi ha elements. Hem d'entendre l'essència de cada personatge per definir-lo. També hi ha els temes que apareixen també a la novel·la. També podem fins i tot imaginar-nos el context, no només social, sinó també on passa per una imatge. I també podem tenir doncs, diferents dades totalment externes, com ara l'any de la publicació, etc. I potser fins i tot podem destacar una frase que ens hagi encantat. No? Això ho fem, llegeixen, van fent anotacions mentre van llegint i després a classe elaboren la infografia de manera digital. Una altra proposta així més gràfica és la novel·la gràfica, que és la de convertir o poder expressar el que diu la novel·la a través del dibuix, perquè hi ha nanos que potser amb les paraules els és una mica més difícil poder transmetre què han entès o el que volen fer arribar als companys o als docents, i en canvi són molt bons expressar-se gràficament. D'aquesta manera també han de facilitar una mica el tema de la síntesi, de què és el que és més important d'aquest capítol i el que vull destacar, i com ho puc expressar, com puc expressar la mateixa idea a través d'un dibuix, no només amb paraules. Jo també voldria afegir que és important que com a docents els habituem a aquesta mena de treballs, perquè jo, per exemple, aquest segon trimestre, que l'acabem de començar tot just, tindré 5 propostes diferents a classe. Vull dir, cada alumne triarà la proposta que li vingui de gust per fer. I tots
llegiran el llibre i s'autoavaluaran de la manera que ells vulguin, és a dir, amb el treball que els vingui més de gust, justament per això que dèiem abans, no? la passió que ells vulguin desenvolupar. La proposta per la qual jo crec que sóc aquí és l'activitat de Netflix, que és convertir la novel·la obligatòria del trimestre en una sèrie de Netflix. I convertir una sèrie no només és el que veiem quan li donem amb el comandament i fem el play, sinó Netflix com a plataforma que és molt real per ells, implica uns guionistes que han elaborat de història, han escrit, uns altres que han fet el guió il·lustrat, l'storyboard, uns altres que seran els actors i per tant interpretaran, i per interpretar un personatge has d'entendre la seva essència i per tant també editaran el vídeo. Uns altres s'encarregaran de dissenyar l'aplicació de Netflix i per tant els capítols estan distribuïts en 8, les sèries en 8 capítols i per tant hi ha un petit resum de cada cosa, però sense dir massa informació, que si no els espectadors no voldran mirar el següent capítol perquè hi ha spoilers. També la campanya de difusió, no? La publicitat, cartells, etc. I finalment, el que més els va agradar va ser les xarxes socials, perquè Netflix té una campanya al darrere d'Instagram i de Twitter amb moltes bromes, amb molts memes relacionades amb les sèries, en aquest cas amb la història, però també amb el món actual, no? Amb notícies de l'actualitat. Aquí tenim una miqueta algunes de les activitats com van quedar. Tenim el guió, tenim l'storyboard no l'he posat, però sí que tenim, per exemple, un fragment de quan es van gravar perquè era una novel·la ambientada a l'època medieval a Barcelona. Aquí també la distribució de capítols, tenim un cartell que no és d'ells, però una cosa que m'encanta és que van convertir els personatges de la novel·la que estàvem llegint en els famosos memojis, que estic convençut que molts de vosaltres els heu rebut en el vostre WhatsApp, i justament per poder visualitzar un personatge, per poder fer la seva careta, primer has de saber com és i has hagut de tenir una lectura molt atenta i molt, molt acurada. I aleshores vam proposar de dur aquesta activitat a l'OMA. Amb els alumnes de quart, doncs, el fet de poder crear aquest interès per un clàssic i fer aquest pas de transmedi, de dur de la literatura a la plataforma digital, audiovisual, etc, perquè com comentava el Christian, és tot, vull dir, ho han de fer tot, no de zero perquè parteixen en aquest cas de l'home, però sí han de tenir en compte molts aspectes que d'altra manera no atendríem. En primer lloc, a més, en el moment en què els dius, bé, treballarem la lectura d'aquesta manera, no farem un examen, o sigui, no hem de fer un control tipus test, que si encerto la primera potser ja està i l'encerto i prou. I aleshores què? Què farem si no fem un examen? El que dèiem abans, la lectura esdevé una eina, és un pas, o sigui, he de llegir i entendre el que estic llegint per arribar a algun lloc, i en aquest pas es descobreixen aquests talents. Home, estic comprenent la lectura, l'estic entenent, m'està atrapant. Potser quan acabi aquest llibre i vegi que és del meu gust, potser llegiré altres contes, o llegiré La plaça del diamant, el que sigui. Després, un tercer pas, que és el fet de crear aquest component de realitat, de fer sortir de les pàgines els personatges, les situacions, els ambients, etc. Es plantegen tot sovint, a l'home no diria una cosa com aquesta. A l'home és molt més sentida, és molt més visceral, no reflexiona tant les coses. I entre ells es discuteixen. No, jo crec que l'home sí que podria dir una cosa com aquesta perquè les pensa. Abans de parlar, pensa. No? Bueno, és curiós de veure. I després, el fet, per acabar, de veure que en aquest cas, com que és un personatge adolescent també, de veure si reflectit, de veure l'obra com un mirall, de veure doncs, que realment, encara que sigui un clàssic i encara que el llenguatge sigui una mica més complex per ells o una mica més difícil de desxifrar, doncs de veure sí, de veure que l'home està parlant o està dient el mateix que podrien dir ells d'una altra manera, amb aquesta frase al principi de l'amor em fa fàstic, o de poder establir un judici de uf, jo sí que conegués l'home i la tingués a classe, pensaria oh,
que bleda, o és que no em portaria bé amb ella, o al contrari, seríem un carn i ungla perquè és que pensem el mateix, fem els mateixos judicis, etc. Seguim amb les propostes. Aquests són uns casos reals també, en aquest cas no ha estat l'home el que han treballat, parteixen de l'obra de La Care Santos, Mentida, en què com que hi ha un noi que està pres, doncs l'entrevisten. I aleshores hi va un dels alumnes com a entrevistador i intenten extreure d'aquest personatge, normalment han fet o bé la protagonista la Xènia o bé el noi l'Èric, tota la comprensió lectora. I aleshores, us he posat aquí uns exemples, se'ls va demanar també com a opció de fer un vídeo, la majoria el van fer, i a continuació us volem ensenyar, perquè hi ha unes noies que han anat un pas més, han creat un programa de televisió, i us vull posar només l'entrada, perquè de vegades nosaltres pensem que aquesta activitat els pot agradar, els pot motivar i així, i veia, et fan un treball molt més exagerat, que dius, bueno, doncs ja estaria tot fet. I és aquest. No sé si se sentirà. Ai, 9 bitllets en el blau per aquesta nit. Jo sóc la Lara Pérez i combino les dues coses que més m'agraden, el blau i parlar amb la gent. Aquesta nit, al programa, ve la Xènia Buch, una adolescent increïble que ha fet tot el possible, ha fet un vídeo viral per aconseguir que el seu nòvio surti de presó. Meravellós. Quedeu-vos-hi. Calet per tu, calet per tu, calet per tu. I aleshores han creat aquesta noia que li encanta el brou i parlar amb la gent i han fet una entrevista entrevistant la Xènia. Han fet un vídeo viral, aquest vídeo que diu que la Xènia ha fet un vídeo viral, l'han fet, vull dir que han liat un munt de persones i aleshores descobreixes que han llegit el llibre, que l'han entès, que els ha agradat o no, fan una crítica duríssima de la Xènia perquè la posen de bleda en amunt, però almenys han entès l'essència d'aquest personatge. Anem a una altra activitat. Com seria una conversa de WhatsApp entre dos personatges d'una mateixa novel·la? Què s'explicarien? Dirien en plan, per exemple? No? Justament l'any passat, amb la mateixa novel·la de Care Santos, amb Mentida, el personatge, l'Èric, el noi pres, li encanta llegir, li encanta Salinger, i sempre està llegint el Vigilant en el Camp de Sègol. I té els mateixos turments, no? Gairebé que el protagonista. I li vaig suggerir a un alumne, perquè aquesta era una activitat que li vaig dir només a un alumne, com seria una conversa entre l'Eric i el Holden. I Déu-n'hi-do la conversa com va sortir. No? I l'Edgar ens vol fer com una proposta actualitzada i relacionada amb l'Oleda. Sí, justament pel fet que dèiem d'aquestes semblances entre l'home i la biografia de Mercè Rodoreda, de crear a través de WhatsApp una conversa entre el personatge i l'autora i que potser l'home demanés consell. Escolta, Mercè, que tu que t'hi has trobat, de quina manera es resol aquest sentiment tan potent de no poder, de veure que t'esclata el pit. I aleshores doncs, la Mercè, amb un llenguatge diferent, esclar, perquè ja no és un adolescent, de, doncs mira, l'home, jo et recomano que facis això, allò altre, etc. Una altra possible activitat, la vam fer l'any passat, és una mena de simplificació de l'escape room, abans era una passada el que ensenyàveu, i per tant aquest seria lligat a reptes, no? Creem un fil argumental amb la novel·la també, ens inventem una trama i per poder resoldre i per poder avançar la següent carta i perquè no et caigui una bronca per haver fallat, doncs has d'anar encertant, no? Has d'anar encertant les respostes relacionades amb la novel·la. Per tant, tota la novel·la està distribuïda en 20 preguntes que ells consideren les que vulguin, vaja, però han d'anar lligades a una nova trama. Per exemple, aquí hi ha un inspector que demana ajuda de no sé què i per tant tu has de donar unes respostes perquè si no o et tancaran al calabós o no sé què i aleshores a cada resposta hi ha una possible conseqüència. Si encertes, endavant, molt bé, confiem en tu, però si no, no. Si no, et caurà el que no està escrit. I aleshores la gràcia és que arribis al final i et feliciten i no sé què. No? I va haver-hi un cas d'un alumne que em va dir això ho puc fer jo en digital? Perquè a mi el tema cartes no. I va fer una web.
va fer una web on, si tu fallaves, anaves enrere i, a més, amb un missatge d'alerta i de que passava de tot. I ho va fer perquè va voler. És a dir, es va llegir la novel·la i ell s'autodefinia com a un hacker. Per tant, em va sorprendre moltíssim i em va agradar molt. Una altra activitat, aquesta, tot just l'hem engegat aquest trimestre. Per tant, encara no sé com sortirà, però jo la llenço. Els he demanat, de fet, Rosalia, amb el seu àlbum El mal querer, es va inspirar en una novel·la medieval, flamenca, per fer tot un àlbum musical. I cada cançó és un capítol. Per tant, jo els vaig demanar, i si féssiu de la novel·la obligatòria un àlbum musical? I per tant, el que hauran de fer és 8 cançons, on cada cançó, per tant estem treballant el gènere poètic, cada cançó ha d'explicar l'evolució del personatge. I jo els he dit, des de l'emoció, no tant he fet això i tal, no, com se sent aquest personatge. També els he demanat que facin la caràtula, no? La portada de l'àlbum, i la miniatura de YouTube, perquè s'hauran de fer una fotografia com si fos un videoclip, i d'una de les cançons que vulguin. I bé, ja us podeu imaginar que tinc el sector musical de la classe totalment desbordat, que ja s'estan llegint el llibre per començar com més aviat millor. Com que a segon trimestre els hi hem fet una bateria de 6 novel·les, podran triar entre... Són novel·les juvenils a segon d'ESO. Ara no recordo, el diumenge al matí, Al peu del salze, Serena... no me'n recordo. Si les vaig recordant, us les dic. Mentira també el recuperem aquest any, també serà una de les possibles lectures que han triat. Quina més? No me'n recordo. Corda Cactus també... bé, és igual, però els hem donat com 6 propostes perquè triïn la que més els agradi. I finalment, acabem amb la darrera abans de sortir d'aquesta activitat, i m'ha agradat molt, és que creïn justament un compte d'Instagram del protagonista de la novel·la que estiguin llegint, i per tant doncs els vaig demanar que fessin 20 publicacions on amb imatges i amb fragments de text de la novel·la havien d'anar explicant l'evolució d'aquest personatge i de la trama. Alguns em van dir, i podem crear stories? I jo, clar, i les van crear. No? I els vaig dir, destaqueu-les, perquè si no jo les perdré, perquè només duren 24 hores. I van fer, de fet, va haver-hi un alumne que em va dir, no he llegit mai cap llibre i avui el començaré a llegir aquest perquè així m'hi poso ja amb l'Instagram. Vull dir que no sé si aconseguim un estudi filològic al darrere, però potser a secundària el que ens interessa és que llegeixin. Insisteixo, l'ensenyament, l'escola no només ha d'ensenyar a fer una anàlisi literària, sinó que ha d'ensenyar a descobrir l'emoció. I si no els ensenyem a descobrir l'emoció, moltes vegades ens quedem que els fem analitzar textos molt complexos, però no els agraden. I que potser no entenen. I no entenen. O que al final estan responent seguint un model que a tot arreu responen igual. Exacte. I d'aquesta manera hi arriben amb una comprensió i un interès molt diferent. I fins aquí. Moltes gràcies. Sí, a veure, almenys jo tinc un parell de coses que voldria dir abans d'acabar, però ens semblava, parlant amb la Marta i l'Anna, que hi havia d'haver algun espai perquè les persones que heu participat poguéssiu o dir el que teniu ganes de dir, o preguntar el que tingueu ganes de preguntar, o comentar el que us sembli que és especialment rellevant de subratllar o de posar damunt la taula per tancar una mica tot el que és la reflexió que hem fet des d'aquest matí, i després sabeu que ens anem a la biblioteca, a la Filmoteca, a veure l'adaptació televisiva de la Loma l'any 77, és a dir, que fem
un salt en el temps, però que ens porta una mica al mateix lloc, no? Que hi haurà el director, a més, i el realitzador, el Sergi Schaaf. Aleshores, és el moment que torneu a agafar la paraula, si us sembla, abans que nosaltres fem les reflexions pertinents. Jo almenys sí que em voldria fer un parell, i suposo que l'Anna i la Marta també, però primer us cediríem la paraula a vosaltres. Hi ha algú que vulgui dir, comentar, preguntar qualsevol cosa? Si no... Digues, Antònia. Gràcies. El tema que heu comentat vosaltres amb el que heu acabat és que estic totalment d'acord i és allò de reblar el clau, d'insistir, no? Tota l'estona estem parlant de la motivació, de la motivació de la lectura. I crec que a la lectura ens hem d'acostar a través de les emocions. La resta, si és Instagram, si és, són eines. Però vull dir, hem de fixar uns principis. I això ho hem de tenir molt clar. Tant si treballem en petits com en mitjans, jo soc bibliotecària i de fet jo també rebo perquè també treballo en escoles o veig si la gent llegeix o no llegeix, que es llegeix molt poc. La veritat, aquesta és la realitat. Nosaltres, jo quasi li faig la ola quan algú em ve a demanar un llibre. És una exageració, però no tant, eh? Perquè es llegeix molt poc. Per tant, de debò, o sigui, no donem importància al que fem, posem-ho en valor, perquè el que fem, i que a més, molts dels altres aprenentatges, les paraules són necessàries per codificar allò, per codificar una cosa química, per tots els aprenentatges pràctics que fem, necessitem paraules per posar-los nom i per interioritzar-lo. Per tant, posem en valor, sisplau. No ens deixem, està molt bé ser modern i portar-nos cap als corrents moderns i tecnològics i tot el que vulguis incorporar-ho, però defensem, perquè és que la resta és, no sé, jo posaria la ciència-ficció, allò Fahrenheit, la pel·lícula Fahrenheit 456, què? No hem de pensar? No sé si m'he equivocat amb el número, eh? Sí, vale. Quin és? Val. Doncs hem de, sobretot, si no hi ha pensament, és que desapareixem les persones, o almenys l'ésser humà, com el tenim entès, anem cap a ser robots, bueno, però potser, si anem cap aquí, potser comencem a mentalitzar-nos, jo no vull anar cap aquí. Això no vol dir que no tingui un robot que m'ajudi, però jo vull continuar sent persona. Vull dir que, no sé, tinguem-ho molt clar, sisplau. Mira, jo estic d'acord amb el que dius, però també penso que no estem anant cap aquí, encara que sembli que la tecnologia s'està menjant tot això altre, i que sempre arribarem a tot arreu a partir de les emocions, i que els nostres alumnes també arriben a tot arreu a partir de les emocions, però potser no s'emocionen amb les mateixes coses que t'emociones tu o que m'emociono jo. I el que hem de fer és trobar un pont i un enllaç entre que això que t'emociona a tu i a mi, els emocioni a ells, però pot ser que les portes d'entrada siguin unes altres. I això no és una ciència-ficció, sinó que és que segurament nosaltres hem d'aprendre també quins són els seus codis, val? I com ells arriben on arriben. Perquè sembla que si no ens anirem distanciant i acabarem sent desconeguts, fins i tot amb els nostres fills. Jo un dia vaig fer un exercici amb el meu fill Pau, que li agrada el rap, i no m'agrada gens. I no m'agrada gens com es parlen, el que diuen, no? Quan fan rap. I li vaig demanar, em deixes seure al teu costat i mirar-me amb tu? I de cop, durant uns quants dies, la relació amb el meu fill va canviar moltíssim, perquè ell se n'adonava que jo estava anant cap a ell, no? I per tant, va començar a m'explicar coses i va començar a entendre coses meves, també ell, que no havia entès abans. Per tant, jo penso que hem de vigilar, en voler mantenir aquesta estructura més nostra, no? I potser crear aquests ponts dels quals ells ens han donat moltes eines, perquè si no, no ho sé, però em fa por que realment ens acabin veient ells a nosaltres com els salvatges, no? I nosaltres a ells com això, no? Com els tan, no? Creats com alfes, betes o... No ho sé. És que... Sí.
És que aquesta és la clau. Amb això aconsegueixen crear l'esquer perquè aprofundeixin, no? Bé, després d'aquesta reflexió, a mi m'agradaria posar en valor, ja que estem parlant d'això, el tema de les relacions i el treball cooperatiu. Avui hem tingut l'oportunitat de sentir bibliotecaris, professors d'escola, professors d'institut, i si anem tots cap a una mateixa direcció, si estem en contacte, no sé, a mi m'han vingut ganes doncs, de posar-me en contacte amb altres professors, ostres, perquè entre tots el micro, anem polint les idees i, ostres, una idea que pot estar bé, pot ser teva o la pots agafar d'algú altre, doncs el tema de compartir, posaria, i el tema també d'estar en contacte amb l'Institut, no?, d'Estudis Catalans. Amb els professors de física i matemàtiques. O sigui, aquí, com que tenim molta diversitat, doncs els professors de física i matemàtiques normalment, això normalment es fa cada dos anys, es troben comparteixen experiències de docència de coses diferents, de com arribar amb les matemàtiques a l'alumnat. Perquè les matemàtiques es veu una cosa molt distant, però clar, de manera que si els expliquen que darrere de moltes coses hi ha les matemàtiques, això els hi fa obrir els ulls. I el que fem aquí són experiències de professorat, intercanvi d'experiències de professorat per a física i matemàtiques, que són unes disciplines que estan molt, molt unides. I que podíem pensar en organitzar. Però les humanitats, que precisament són les que estan més a la corda fluixa, no? Sí, sí, sí. Actualment, vull dir que potser valdria la pena que des de l'Institut de fomentar. Jo no sé si alguna vegada us heu plantejat reunir a químics, per exemple, i gent d'humanitats, perquè aviam... Això és molt complicat, eh? El Fabra... No, però aviam, Pompeu Fabra era un químic. Jo, si em perdoneu, crec que aquest seria un segon pas. Jo començaria pel primer. Anem pel primer, no? Sí, sí. Jo, si ningú... Jordi, tu vols dir alguna cosa? Jo volia agrair que aquesta jornada i l'efemèride de la celebració de l'edició de la Loma per fer unes accions molt divulgatives i que arribin molt a tothom. Perquè de vegades hi ha algunes celebracions que es queden una mica com elitistes. Jo treballo en l'ensenyament de català per adults, agraeixo el suport que hi ha hagut des de la Fundació i des de Biblioteques de Barcelona, que ha vingut l'Anna Maluquer en alguns dels nostres clubs de lectura, amb persones que no tenen cap coneixement de la literatura catalana i que estan aprenent la llengua catalana. Aleshores, a més d'aprendre la llengua, conèixer una obra que forma part d'un corpus que per la població catalana és més o menys conegut, o no prou, però treballar el patrimoni literari d'aquesta manera també ajuda molt a la cohesió, a establir vincles, i és molt difícil arribar-hi en una llengua que no sempre és fàcil, i per tant, simplement volia agrair les accions que s'han fet de l'exposició i el suport als clubs i aquesta efemèride per arribar a més gent i facilitar l'acostament a la literatura i al patrimoni literari català. Gràcies. Si ningú ha de dir res, jo engego amb les tres que vull dir i després ja tanqueu vosaltres, perquè... No. A veure, jo us vull explicar que quan vam concebre aquesta jornada, clar, era abans de començar tot això i la vam concebre com un punt d'arribada. El punt d'arribada en què se suposava que ja hauríem fet totes les activitats de celebració dels 50 anys de la segona edició de l'OMA i aleshores ho podríem posar en comú. I ens interessava molt aquest espai per posar en comú justament per fer una aturada i una autocrítica, perquè això ho havíem pensat nosaltres, sense consultar ningú, amb la millor de les voluntats i la millor de les intencions, però també des d'una consciència molt clara que després
les persones que hi heu participat podíeu tenir coses a dir, no? A mi m'hauria agradat, he trobat a faltar, hauria agraït, no? Perquè la idea era que nosaltres també en poguéssim aprendre d'això. Perquè l'objectiu i la intenció d'aquesta celebració, ho he dit abans i ho repetiré fins a la infinitud, és promoure el gust per la lectura. Perquè sense el gust per la lectura ja ens podem escarrassar a fer comentaris de text o a intentar explicar què és el correlat objectiu, si em perdoneu, que no serveix de res. Aleshores, tenim la realitat que tenim a les aules, al carrer, i hem de partir d'aquí per poder construir un edifici amb fonaments. Aleshores, com que aquesta era la intenció, la idea era arribarem, veurem què ha passat, valorarem i a partir d'aquí n'aprendrem. I resulta que en lloc d'un punt d'arribada ha estat un punt d'aturada a mig camí, que jo trobo que és fantàstic, no? Perquè això no només ens ajuda a poder pensar com continuar en aquest any que ens queda, sinó també a d'alguna manera, aprendre aquesta experiència d'avui, jo diria que com un punt d'inflexió i una experiència que pot servir per futures, no?, celebracions, accions, intervencions, reflexions. Perquè a mi em sembla que avui han sortit algunes idees molt importants. La primera, l'Eulàlia, quan ha pujat aquí, deia, em sembla que és la primera vegada que l'acadèmia ens convida. Jo, com a representant de l'acadèmia, és a dir, com a persona que treballa a la universitat, vull dir que això em fa extraordinàriament feliç. És a dir, que diguis que bé que l'acadèmia t'ha convidat, tot i que no t'he convidat jo, t'ha convidat la Fundació i l'Institut d'Estudis Catalans. Però la idea és la importància d'aquest diàleg entre tots els agents implicats en aquest objectiu tan important que és la promoció de la lectura. Perquè la promoció de la lectura no la defensem perquè sí, la defensem perquè sabem que és una riquesa fonamental que després ajuda al desenvolupament de totes les competències i acaba donant recursos i una esperança de futur a aquests alumnes que tenim a les aules. Si saps llegir, és a dir, si saps entendre els textos que se't posen al davant, estàs preparat per qualsevol cosa. Aleshores, aquest diàleg, parlem biblioteques, parlem centres educatius i a mi em fa extraordinàriament contenta que avui hi hagi hagut aquí gent parlant des del 03, que també existeix, i això des de l'àmbit educatiu, fa anys que ho subratllen, des dels 03 fins als 100, a través dels clubs de lectura, a través de, no, el català per adults, a través de les biblioteques, etc, etc. I em sembla que és molt important que a vegades aquests àmbits que estem malauradament tan desconnectats, malgrat els esforços i les bones pràctiques de moltes persones, com són l'acadèmia, l'Institut d'Estudis Catalans, la Fundació, la Universitat, les biblioteques, els centres educatius, des de les llars d'infants fins als instituts, passant per les escoles, que ens puguem trobar i ens puguem ajudar els uns als altres a entendre què és el que estem fent, com ho estem fent i com podem fer-ho millor, bàsicament. Aleshores, a part d'això, hi havia una segona qüestió que a mi em semblava fonamental, que és tot el territori, no? A vegades pequem de centralisme i els que som de Barcelona i ens n'hem anat a viure fora, quan vas a viure fora te n'adones immediatament de com és de fàcil viure a Barcelona. Transport públic, etc, etc. Què us he de dir? Ara no ho farem. Però el fet que aquesta vegada la iniciativa hagi arribat a tot el territori, ho dèiem abans, no? Ni ens ho vam plantejar dir que no, a cap petició. Que és una cosa que ara sorprèn quan la gent et diu, oh, gràcies per haver vingut, dius, però és que no hi havia qüestió, que d'una manera o d'una altra cobriríem tot el territori. I em sembla molt important que hi hagi aquestes mirades que transcendeixen la visió centralista i de cap gros que moltes vegades tenim per la capitalitat cultural de Barcelona. Que és cert que Barcelona és molt gran i és molt important, però la resta del país també existeix, existeixen les Terres de l'Ebre, gràcies, no?, per haver vingut, perquè... No, la Noèlia, Tarragona, sí, els Pallaresos, Tarragona, etc. No? Aleshores, aquesta idea de la visió de totes les realitats. No? Una altra cosa que no em vull deixar de dir és el temps, la importància de dedicar-hi temps. Llegir no és perdre el temps. Jo que he fet formació per bibliotecaris, moltes vegades et diuen, et veuen a la biblioteca que estàs llegint un llibre i et venen i et diuen que no treballes. Sí o no?
Exactament, però bueno, és una anècdota simbòlica, no? La idea de... Exacte, però la idea, no, també socialment, d'intentar transmetre això, que llegir no és perdre el temps, no? Sinó que... I sobretot la importància que aquesta jornada no quedi en, no? En avui, ara i aquí. S'han fet propostes de continuïtat aquest matí. El César proposava això del Club de Lectura Internacional de l'Alguer. Jo crec que aquesta és una pilota que hem de recollir. Després, la idea de totes aquestes iniciatives dels centres educatius és que quedi recollit al web de la Fundació, però jo estava pensant aquest matí que potser valdria la pena fer-ne un recull escrit d'experiències, si convé, després amb codis QR, amb tot el que calgui perquè això es pugui, però que valdria molt la pena que això tingués una materialització física perquè es pogués realment transmetre arreu, no ho sé. D'això... Sí, no, una vegada el que hem fet és, doncs, això, posar la jornada i llavors la presentació que heu fet en PowerPoint, penjar-la. Aleshores, les altres persones ho poden veure, això es pot fer. A banda dels enregistraments i... Sí, val. Sí. I després, pel que fa a l'exposició, jo tinc una proposta que ja m'han dit que va endavant, que era que com que s'ha dit, i és veritat que és una exposició que és molt aparatosa des del punt de vista material, la idea de fer-ne una versió virtual. És a dir, que es pugui fer un enregistrament de l'exposició física amb una veu en off que t'expliqui el què i que aleshores això permeti que els espais que no la poden tenir materialment, tot i que la Fundació la seguirà tenint i això hi pot donar continuïtat també a la circulació pel territori. Vull dir que aquesta exposició no s'acaba ara el 2020, sinó que la conservaran, però la idea de fer-ne una versió virtual pels espais que no la puguin encabir físicament i que almenys la puguin tenir. En qualsevol cas, ja com a final, des del meu punt de vista, la importància dels ponts, que també sortia, no?, ara fa un moment, la importància d'establir aquests vasos comunicants entre totes les persones que ens creiem això de la literatura i de la promoció de la lectura. I jo personalment vull acabar agraint altra vegada a la Fundació que m'hagi donat aquesta oportunitat. Em sembla que la jornada d'avui demostra que aquest diàleg, no?, entre visions diverses funciona, que és ric, que dona resultats. A mi em sembla que totes les experiències que heu presentat demostren fins a quin punt, quan hi ha voluntat i recursos, no?, que els ha posat en aquest cas l'Institut d'Estudis Catalans i la Fundació, es poden fer coses molt interessants i que podem realment anar incidint en una realitat que certament és complicada. El món ha canviat moltíssim i els que som del segle XX a vegades ens costa, no?, adaptar-nos, però per això justament necessitem escoltar les veus de tothom. I una de les intencions d'aquesta celebració justament era donar veu a tots els actors i les actrius implicats, no? I en aquest sentit jo vull agrair especialment als alumnes dels instituts que heu vingut, els que ja han marxat també els odius, perquè em sembla que ha estat molt gratificant sentir-los explicar de viva veu, no?, les seves experiències i tot allò que han fet. Molt bé. Doncs jo poca cosa, crec que la Neus ha fet una gran conclusió de tots els temes que s'han tractat. El que sí que dir, doncs, és que realment cal tenir passió per explicar les coses i per fer-les i per transmetre-les, no? I sobretot amb aquests nous codis, no? Però sense perdre mai de vista que realment la paraula és l'eina que tenim per comunicar-nos. Com més precisos siguem, més fàcil arribem a l'altre. I tot això ho podem fer a través, doncs, de totes les diferents plataformes, que la qüestió al final, que el que intenten és que es llegeixi, no? Doncs això és el que compta. Un plaer haver estat aquí, haver pogut compartir, i espero seguir, doncs, viatjant per Catalunya, acabant de portar la rodoreda per aquí per allà. Doncs gràcies. Doncs res, jo dir-vos que moltes gràcies per haver volgut participar en aquesta jornada i en tot l'any que hem estat fent coses sobre la Loma i sobre Rodoreda, i que l'any vinent continuarem fent activitats relacionades amb la Loma i altres activitats que suposo que també haurem de fer. I no sé, m'ha agradat molt poder aquestes persones amb les que has estat escrivint-te correus i parlant per telèfon i, bueno, al final veure-us aquí, vosaltres dos especialment,
doncs, l'Edgar i el Christian, donar-vos les gràcies perquè allò així de cop trucau-vos i dir, escolta, veniu, no? I doncs moltes gràcies, vull dir, ens ho hem passat de veritat que molt bé fent l'exposició, fent organitzant aquesta jornada i res més, que gràcies a tots i a veure si organitzem una altra jornada.